Des de la Diputació, que no deixa de ser un ajuntament d'ajuntaments i que com qualsevol ajuntament la seva obligació és servir els seus ciutadans el més equitativament possible, això és el que fem avui amb el Bibliobús aquí a Copons, no? És portar la cultura, portar els llibres i portar les activitats culturals a llocs on segurament si no fos així no seria possible tenir-les. I ho fem ja des de la Mancomunitat de Catalunya, perquè les biblioteques és de les primeres coses que es van fer en el seu moment, amb un sistema de bibliobusos, a més, per pobles de més de 3.000 habitants, que en tenim 10, i que aquesta legislatura n'hem renovat ja 3, i que espero que en puguem renovar un més i encarregar-ne un més. Vol dir que, com aquell que diu, acabarem amb el 50% de la nostra flota de bibliobusos renovada. Aquest és un esforç important que fa la Diputació de Barcelona, torno a repetir, per aquests pobles que segurament en la gran conurbació de Barcelona són invisibles, però que en canvi en el territori són molt i molt necessaris, i a més són molt necessaris, com podeu comprovar, perquè la gent d'aquí ho aprecia molt. No solament serviria que haguéssim empleat els diners per fer un bibliobús, sinó el que té valor realment és que la gent acaba sentint-se el seu i acaba sent part de la seva vida, aquest bibliobús. I si no, us convido a viatjar per la Catalunya interior i demanant als seus alcaldes què és de les coses i als seus ciutadans, quina és de les coses que aprecien més de la Diputació, i us veureu com els bibliobusos és una d'elles. Moltes gràcies. Bueno, el bibliobús per un poble com Copons, que té 320 habitants i que, òbviament, no pot tenir una biblioteca estable amb el seu edifici i tots els seus serveis, doncs ens situa en ciutadans de primera, no en ciutadans de segona. No? I als pobles petits ens passa molt això, que nosaltres hem d'anar a buscar les coses, no venen les coses a nosaltres, com en una ciutat. Llavors que el bibliobús vingui, doncs és una gran avantatge, perquè al final la cultura és bàsica per la llibertat d'un poble, ara que estem lluitant tant per les nostres llibertats.